Reprenem el Comarques de Salomó, al Tarragonès, on les tropes franquistes van ocupar el poble el gener de l'any 39 i alguns veïns van recollir amb un carro els cossos dels republicans morts en l'atac i els van enterrar en una fossa del cementiri. Ara s'han pogut recuperar les restes dels soldats en la primera obertura d'una fossa comuna al Camp de Tarragona. Eren una vintena de soldats republicans en retirada. No n'hi havia cap del poble, però fa gairebé 82 anys que són aquí, cosits a trets, amuntegats i enterrats. Després d'un mes i mig d'excavació, s'han trobat 22 cossos que ara es traslladaran a la Universitat Autònoma de Barcelona per fer-ne l'estudi antropològic. El banc d'ADN permetrà identificar-ne alguns. Tenim l'ADN de 2.300 desapareguts que estem buscant, però el global de desapareguts que nosaltres treballem és d'entre 12 i 20.000. La falta d'ADN de familiars farà que la majoria d'ells segueixin formant part dels milers de desapareguts durant la Guerra Civil. Altres, però, esperen posar punt final a la recerca de tota una vida. És el cas de Ramon Carné i Josep Vallet, de Bell-lloc d'Urgell. Els seus noms sempre han presidit aquest fossar. La família els ha portat flors cada any sense descans i ara el contrast amb l'ADN de les seves nebodes permetrà identificar-ne les restes. Emoció, alegria i satisfacció, tot barrejat, perquè m'agradaria trobar-los i enterrar-los dignament. Hem luchat 11 anys per poder aconseguir-ho. Això hem tingut una lucha bastant constant, de ser sempre en la Generalitat, ficar-nos en contacte, i sempre hem estat així, dient, no us preocupeu, que farem tot el que és possible. Hi ha testimonis que encara són vius, ara, doncs que sí, que havien anat a buscar els que havien mort pel terme, que els havien anat a buscar amb carros i que els havien portat aquí al cementiri i que els havien enterrat en una fossa comuna. Al Camp de Tarragona hi ha desenes de fosses comunes, però aquesta de Salomó és la primera que s'ha obert.